El cortisol t'està inflant la panxa? Et cuides, menges bé, fas exercici, però la panxa continua inflada? Potser no és el que menges, sinó el que sents. Quan vius amb estrès constant, el teu cos produeix una hormona anomenada cortisol. I no és dolenta per si sola, és la que t'ajuda a reaccionar davant un perill. Però si està massa temps alta, li envia un missatge molt clar al teu cos. Guarda greix i líquids aquí. Això passa perquè el teu cos pensa que necessitaràs energia extra per protegir-te. El problema és que avui la majoria d'estrès no ve de perills reals, sinó de feina, preocupacions, pantalles, dormir poc, i el teu cos no sap distingir-ho. Resultat, inflor, retenció de líquids i aquella panxa que sembla que no vol marxar. La bona notícia? El cortisol es pot regular. Prova de dormir 7 o 8 hores, fer exercici moderat cada dia, menjar amb calma i practicar respiració profunda. Són hàbits senzills, però quan els apliques, el teu cos ho nota i tu també. Si vols més consells pràctics per reduir la inflor i fer que el teu cos treballi amb tu, no contra tu, segueix-me i activa les notificacions. Recorda, el canvi comença avui.